Pobla, i després, a la segona part, dos glosadors dels glosadors de Mallorca ens parlaran més concretament de la glosa i faran un combat de gloses en viu. D'acord? No sé si de coses tècniques m'he deixat res. Maria, xat, càmera, micro, durada. Si algú vol anar a buscar un aperitiu mentrestant, alguna cosa per picar o per beure, també endavant, és el moment. Si no, potser podem passar a les presentacions. Què trobeu? Ja és hora, no? Sí, jo vaig fent passar gent així com veig, però podem començar. Per cenyir-nos el temps que havíem preparat, millor anar començant, si tothom està d'acord. Sí. D'acord. Doncs passem a les presentacions. Estic molt contenta avui de poder-vos presentar el col·lectiu Sanagrata de Sa Pobla. El col·lectiu Sanagrata és un col·lectiu que va néixer ara ja fa 5 anys i va néixer amb la voluntat de reivindicar un paper més participatiu de la gent del poble en les festes de Sant Antoni. També volen recuperar o tornar a connectar amb alguns dels elements més tradicionals de la festa, com per exemple reunir-se tots junts al voltant d'un fogueró o tocar la ximbomba, que ara ens en parlaran. I precisament amb aquests objectius, aquests anys han organitzat diferents activitats. La més coneguda segurament és la del Fogueró Popular, que segons tinc entès és un èxit perquè sempre venen tots els tiquets. I per això, perquè tenen molta experiència organitzant activitats, perquè coneixen molt bé la festa i sempre la viuen amb molta intensitat i en primera línia, els hem convidat avui aquí perquè ens ho expliquin. En representació del col·lectiu parlaran en Jaume Nicolau, que és el president, i la Sandra Rabassa, com a vocal de l'associació. Moltes gràcies a tots i especialment a vosaltres dos per ser avui aquí amb nosaltres, per acceptar aquesta invitació i per acompanyar-nos. Molt bé, i la segona part d'aquesta trobada anirà a càrrec, ja ho hem dit abans, dels glosadors de Mallorca. Per si no esteu familiaritzats, els glosadors de Mallorca és una associació cultural que va ser creada l'any 2008 i l'objectiu principal era recuperar i promoure el cant oral improvisat, en aquest cas la glosa, que durant la segona meitat del segle XX havia estat bastant arraconat. Per tant, en aquell moment, Mateu Xurí va ser una figura important i actualment és l'actual president. I avui, com a representants dels glosadors de Mallorca, tenim amb nosaltres en Miquel Àngel Adrover, campaner, i en Miquel Cervera, poireta, que ens faran després una mica d'explicació de què són les gloses i llavors també una part una mica més pràctica, no?, de mostrar com ho fan i faran una mica d'actuació. Per tant, aprofito també per saludar-vos i donar-vos les gràcies de ser aquí. Sí, de fet, com ja sabeu, una última cosa, aquesta activitat l'hem organitzada a mitges des de la Universitat Queen Mary de Londres i la Maria des de la Universitat de Tübingen, Alemanya, però també hem comptat en tot moment amb el suport i l'ajuda de l'Institut Ramon Llull, que sou per aquí, us volem saludar i donar-vos també les gràcies per tot. Diria que ho tenim, per tant, ara sí, membres del col·lectiu Sanagrata, quan vulgueu, la pantalla és vostra, així que endavant. Bones tardes a tots. Com ha dit Isabel, jo soc en Jaume, membre del col·lectiu Sanagrata i, primer agrair també la idea de fer aquest taller i amb molt de gust vos volen compartir la nostra festa, la nostra vivència i així ho hem preparat. Anem a començar amb Sant Antoni. Què és Sant Antoni? Què és la festa? Què hi ha a la festa? I trobam diferents elements i el primer de tot i essencial és el foc i el fum, que com que és en l'hivern, que celebrem aquesta festa, és un element que ens ajuda a fer companyia, a tenir calentor. I això, com veig en aquesta imatge, és un fogueró que nosaltres utilitzem per celebrar la festa i per tenir un ambient de bauxa, d'alegria
i sobretot de poble, d'unió. Quina funció hi té el foc a la festa? Tenim una part de història. Antigament s'utilitzava, com diu aquí, per allunyar les males energies, també per cremar objectes de la naturalesa que ja no necessitaven i, sobretot, per cuinar i escalfar-se, ja que abans no hi havia ni calefacció ni gas per cuinar, s'utilitzava el foc natural. Actualment no ha canviat gaire i utilitzem els fogarons també per cremar objectes que ja no necessitem i ens ajuda a ser el punt neuràlgic del glosat, de la cançó, de la reunió i de la bauxa. També ens fa molta companyia i ens escalfa del fred, de l'hivern. I també, com no, per cuinar. Ens serveix per torrar, cadascú el que li vulgui posar per sopar o per dinar, i és un element imprescindible de la festa de Sant Antoni a la Pobla. Per continuar, tenim preparat un vídeo de com els membres de la Negreta muntam i anem a cercar la llenya per muntar aquest fogaró. I ara el veureu. I jo tenc por de banyar-me. I voldria per tapar-me i la capa de la mobona. I la capa de la mobona i el cel se n'hi vola i trona. Molt bé, com veus, és un element que no només celebrem el vespre de Sant Antoni, sinó que ja duim temps preparant i pensant d'on podem anar a cercar el material per fer el fogaró, com ens podem reunir, quins objectes necessitem per transport d'aquesta llenya, i és tot un goig poder-ho disfrutar. Què més? També tenim foc que s'ha anat transformant en el pas del temps i s'ha modernitzat. I també amb la tecnologia ens ofereixen altres oportunitats per poder disfrutar del foc. Com per exemple el correfoc, que sabem que tots vosaltres, o la majoria de vosaltres coneixeu, perquè en els vostres països també existeix i feis correfocs. I també és l'altra part de piromusical, que és una unió entre els focs artificials i la música, que en teoria van conjunt, és un conjunt. I tenim diferents vídeos per poder-vos explicar una miqueta millor. El correfoc és un moment en què tot el poble pot participar. És un moment en què el poble pot participar, pot gaudir del foc anant a davall, a ballar en el ritme de la batucada, com veus aquí. Passam a l'espectacle més piromusical, que és, com he dit abans, amb focs artificials i música, i que la gent, el que passa aquí és que la gent només pot mirar i disfrutar. Veurem si se posa en marxa. És un poc una mostra de lo que vivim a la plaça Major del poble i ara na Sandra continuarà amb la part dels dimonis. Molt bé.
jo vos presentaré diferents elements, personatges concretament molt importants també d'aquesta festa. A la Pobla, a la festa de Sant Antoni a la Pobla, tenim dos tipus de dimonis, els que acompanyen a Sant Antoni i els dimonis de Correfoc. Ara veureu la diferència. Els que acompanyen a Sant Antoni duen un cap gros, forca o granera, i tenen una funció que després veurem. I després hi ha dimonis del Correfoc que, com ja ha explicat en Jaume, el que fan és fer festa, anar al so de la música i jugar amb el foc. Val? Que fan, per què els dimonis i de bon una mica d'història o d'origen d'on surten. Ens podrien remuntar a la prehistòria, on a les coves prehistòriques, etc., ja apareixen pintures on hi ha uns determinats éssers híbrids, mig animals, mig humans, amb elements que comparteixen, que eren, segons els estudis, eren considerats elements, personatges sagrats, màgics, una mica deïtats o personatges entre un món terrenal i un món fictici, en els quals s'encomanaven i demanaven desitjos, sobretot de cara a que el cultiu i la caça funcionés, etc. Eren considerats gènirs de la natura i, per tant, tenien un significat positiu. Tot això se va seguir mantenint en diferents canvis, sobretot dins les cultures grega i romana, però va canviar dràsticament en la religió cristiana. El significat del dimoni ja passa a tenir una adjectivació negativa i passen a ser els culpables de tots els mals del món. Se relacionen amb l'infern, amb el pecat, etc. De fet, aquí vos hem posat unes imatges, són quadres medievals, on apareix representat Sant Antoni i els dimonis que el molesten, no aturen de fer-li, diguem, tremaliadures i etc. Què més? Què fan els dimonis a la festa de Sant Antoni a la Pobla? Sobretot, els dimonis que acompanyen a Sant Antoni, perquè els del Correfoc ja els hem vist. Tenen dos moments essencials. Un és que duen a terme un cercavila per tot el poble i van passejant, engalçant els al·lots i les al·lotes, joves, nins, gent gran. Els assusten una mica, els hi fan entremaliadures, etc. Com podeu veure aquí. Quan acaba aquest cercavila, el que fan és fer una ballada al mig de la plaça, de l'escenari, i seria una mica la representació, si veus ja Sant Antoni enmig, seria una mica la representació de les molèsties dels dimonis i de les tentacions que li feien a Sant Antoni per dur-lo, teòricament, cap en el mal. D'acord? Què més? Aquí veus com ballen, etc. Són uns balls molt característics. No només hi ha dimonis a la Pobla, òbviament, ni a Mallorca ni a les Balears, vull dir, arreu del món són unes figures molt representades i sobretot també molt presents a diferents territoris de parla catalana. I aquí vos hem posat una il·lustració de dimonis de diferents pobles de Mallorca, on arribam a un punt els al·lots i les al·lotes més joves arriben a tal punt de coneixença en què saben diferenciar de quin dimoni és de cada poble. I surten sobretot a les festes populars. Seguim. Si tenim el dimoni, tenim Sant Antoni, que és un altre protagonista. De fet, és el que dona nom a la festa, però és el gran oblidat, d'acord? Vull dir, tot i ser el protagonista, veurem que té un paper bastant secundari, sobretot si el comparam amb altres elements, dimonis i altres elements que veurem.
tot parteix de la llegenda de Sant Antoni, de la religió cristiana. Morfai dos Cèntims era un personatge que va decidir abandonar qualsevol plaer material, econòmic, sensorial, etc. i va decidir anar a viure a una cova al desert. Mentre vivia en aquesta cova, els dimonis se li presentaven, li feien entremaliadures i el temptaven perquè seguís, perquè caigués en les tentacions dels plaers mundans, etc. Òbviament, Sant Antoni, representació de puresa, no guanya sempre en el dimoni. I era capaç, això és el que se conta, de curar diferents animals. I aquí és considerat, per això mateix és considerat protector dels animals i l'agricultura. Per tant, sempre hi ha una dicotomia. Dimoni i Sant Antoni. Són el yin i el yang, dit de qualque manera. Qui guanya? A la llegenda sempre Sant Antoni. La festa, nosaltres, i ara ho veureu clarament, guanya el dimoni. La popularitat que té el dimoni no és equiparable a la de Sant Antoni. És una mica la representació d'aquesta vida inconscient i rebel que tots tenim, una mica desenfrenada, i en la qual ens sentim una mica representats. De fet, vos mostrarem un parell de fotos on veureu com mos pegam i fem molta via per posar mort de vora els dimonis, fer-nos fotos, els al·lots, quan van els encalcen, els hi toquen les campanetes. Vaja, vull dir, realment són ells els protagonistes. De fet, també, aquí us hem posat una mostra de... Això són cartells que publiciten la festa de Sant Antoni a la Pobla. Si veus, no n'hi ha cap. Això és una mostra que surti Sant Antoni en primera plana. Vull dir, sobretot són dimonis i algun caparrot, etc. El mateix passa si fem una cerca a Google. Podrien jugar en el joc de on és Wally, on és Sant Antoni, arribam a trobar a qualque lloc, però la presència que predomina és el dimoni i el color. I aquí ho veus. Si poseu festa de Sant Antoni a la Pobla, de 20 fotos o de 15 n'hi ha 2 que surt Sant Antoni. Vaja. Només una mica perquè vegeu aquesta dicotomia. Tot i això, és un personatge important. D'on passen en Jaume una altra vegada? Sí, molt bé. Un altre element essencial també en el Sant Antoni pobler és el tema de la glosa i la ximbomba, que mos criden a cantar i a gaudir de la música santantoniana que només tenim o només podem lluir durant aquestes festes, no? Aquí tenim un exemple de glosa, un exemple senzill d'una glosa que se compon d'aquestes 4 frases, 4 versos, que intentam que cada vers tingui una rima amb una altra. Com veus aquí, les 2 lletres darreres del primer vers són les mateixes que les del darrer, i els 2 del mig també, no? Ara provarem fer un parell d'exemples que una petita explicació de què són les gloses, que, com vos he dit, són aquests 4 versos, les més fàcils, després n'hi ha de més difícils. Se componen de 4 versos i s'utilitzava molt abans, quan la gent encara no sabia ni llegir ni escriure, s'utilitzaven com a forma de comunicació, igualment que la poesia. Era molt més fàcil recordar un missatge amb una rima que no una frase normal, no? I per això s'utilitzava bastant la glosa, perquè la rima mos facilitava la memorització. I aquí tenim un altre exemple de glosa. Bueno, és el mateix que al principi. I veus el vers 1, vers 2, vers 3, vers 4 i les rimes que són les mateixes.
I un altre exemple també, que és avui ja mos reunim després d'haver-ho preparat. Ganes tots ja en tenim de Sant Antoni ben glosat. I l'essencial a la Pobla per cantar una glosa és aquest element que ve a continuació, que és un instrument musical i molt rudimentari però essencial, que és la ximbomba. Jo en tenc una aquí també, com la majoria de poblers tenim a casa. Tenim una ximbomba que se compon d'un test de fang i té una pell d'animal. I aquí hi ha un trosset de fusta per posar-hi la canya, per poder sonar. Per sonar se necessita un poquet d'aigua per patinar. Supos que aquí ara ho veureu com canten aquesta gent més professional de la ximbomba. Ordeix, ho disfruteu. Ai, Sant Antoni, narvagot, i diu que se'n vol tornar. Ai, perquè no li donen pa. Bueno, i si voleu, si tornem a la glosa anterior, jo me fa ganes compartir amb altres, el manco cantar-la, aquesta cançó. No sabeu molt bé la ximbomba, però sí que la tenc aquí, además té un poc d'aigua. Avui ja mos reunim després d'haver-ho preparat i ganes tots ja en tenim de Sant Antoni ben glosat, de Sant Antoni ben glosat. Molt bé, això ha estat un exemple del que aquí els joves i no tan joves intentem que no se perdi. I dono pas a na Sandra amb aquest altre element essencial. D'acord. Un altre dels personatges, un grup de personatges que, com veus aquí, fins i tot són més estimats que Sant Antoni, són els caparrots. Què vol dir? Què significa caparrot? Caparrot és igual a cap gros. Val? Com veus, aquí nosaltres tenim també diferents colles, n'hi ha de caparrots grans i caparrots petits o minyons. Val? Representen personatges populars, exòtics. Si veus, supos que identificau els germans Marx, en Gepetto, en els caparrots minyons hi ha en Popeye, i és certament, tot i que un element considerat bastant nou perquè se va introduir, ara ho veurem, l'any 1953, són molt estimats i són molt entranyables, d'acord? Vos hem posat una foto de no sé exactament l'any, però devia ser dels primers anys, entre els anys 50 i 60, perquè aquí encara no hi havia tota la colla de caparrots, les varen anar adquirint. Va ser una iniciativa de l'Ajuntament, concretament del secretari de l'Ajuntament, que era d'origen olotí, d'Olot, de Catalunya, i com que allà tenien, després ho veurem, unes colles similars, i aquí hi havia un problema que s'havia de resoldre, que era que després de l'acte religiós, de la missa, de les completes, que se diuen, la gent entrava en un combat de covets, i amb molt de renou i rebombori. L'Ajuntament era un tema que volia controlar i no podia. Vàrem decidir que després de la missa farien aquest ball i farien sonar aquesta música que ara veurem al mig de la plaça per tal de concentrar la gent i evitar aquesta
aquestes batalles de coets. Ara vos ho mostrarem també, que és el que fan, val? És un moment com també molt especial i vos hem volgut posar els dos vídeos dels caparrots de la Pobla que ballen a Sant Antoni, amb la seva música, ara ho escoltarem un poquet, i els caparrots d'Olot, que també ballen amb la seva música. I veureu, vos deixant que ho mireu una mica, però veureu com hi ha moltíssimes semblances. Aquest que està sonant ara és de la Pobla. I ara d'Olot. Bé, el vídeo se retura una mica, però el concepte essencial és molt similar, hi ha la mateixa quantitat de personatges, el ball i la coreografia són molt semblants, igualment també les músiques, etc. Vos hem posat perquè vegéssiu un poc l'origen i sobretot aquests contactes culturals també en diferents territoris, sobretot també de parla catalana. I ja com a colofó final, el moment aquest dels caparrots, la plaça de la Pobla present d'aquest aspecte, concretament, no és un concert d'Iron Maiden ni res similar. Aquí simplement estem esperant que els caparrots ballin i després hi hagi espiro musical. És un moment molt tenre, on tothom està molt content, aprofitant per ballar, riure i cantar, i com hem parlat aquí també intentant respirar. Hi ha molta gent que queda de fora de la plaça que no pot entrar, però de fet no arribam a veure res, és que estem més enrere, però sí que ho sentim, és una fe una mica pagana, d'acord? I d'on passen en Jaume, finalment. Bueno, i per acabar, després de tota aquesta festa, mos anam a sopar a la vora del fogueró, a la vora del foc, o cadascú amb els seus amics, la seva família. I, com sempre, aquí, a la part mediterrània, tenim una gastronomia molt important i que identifica cada festa en concret. I a Sant Antoni no podia faltar el menjar específic com és l'espinagada que veus aquí a la fotografia. Què és una espinagada? Què conté una espinagada? No és molt difícil, simplement és una pasta de farina, oli, ou, saïm i llevadura per fer la pasta o la massa. Després hi ha diferents tipus de farcit. N'hi ha espinagades de col i espinagades amb verdura i amb guiles. Anguiles és una espècie de peix que viu a dins aigua dolça, que aquí tenim a l'Albufera i a la part de València també. I, com veus aquí els ingredients, també és un moment d'unió, de família i de festa. Dins la família se respira aquesta festa poblera. I aquí tenim un vídeo de com a un forn del nostre poble, de la Pobla, fan les espinagades. Avui de matí ens hem posat a les 4 i només eren 3. I la feina és de fer espinagades avui. Crec que cada casa té el seu secret, cada puesto la fa. L'exemple, com per anar acabant, també és important tenir en compte aquestes paraules imprescindibles per ser un bon santantonià i per formar part de la festa del poble, de la Pobla en aquest cas. I per començar aquestes 8 paraules tenim, per fer un repàs de tot el que hem dit,
tenim la paraula fogueró, que ve de foc. Després hi ha el correfoc, també. Els dimonis, com a part important, juntament amb Sant Antoni. Després la part més musical, la glosa, i la part instrumental, la ximbomba. I després la part de ball, els caparrots, i la gastronòmica, l'espinagada. Nosaltres, amb aquestes paraules, volem acabar la nostra intervenció donant-vos les gràcies. Esperam que hagueu pogut disfrutar d'aquesta ponència, d'aquesta informació i vos deixam la paraula i moltes gràcies i visca Sant Antoni. I ara, si voleu, crec que és important que també, si se mouen preguntes, dubtes, etc., vos deix espaci. Molt bé, jo també vull posar, vos estan posant aplaudiments, no sé si ho podeu veure a la pantalla, les icones. Moltes gràcies, m'heu deixat amb molta de gana, perquè clar, després me posava un vídeo d'una espinagada i ara que a Londres no en tenim d'espinagada. Moltes gràcies a vosaltres. Hi ha algunes preguntes al xat, les puc anar llegint i mentrestant, si algú que vulgui fer una pregunta amb veu, intervenint, podeu seleccionar l'opció d'aixecar la mà, d'acord? Per exemple, hi ha hagut un moment, Jaume, quan ensenyaves la ximbomba, que en Isidoro ha demanat de quin animal és la pell. La pell que tu has dit que està coberta de pell, de quin animal és? Ho sabeu? Normalment sol ser de cabra o de cabrit. No tenc record que sigui de cap altre animal. Crec que és de cabra o de cabrit. Aquesta, se veu un poc d'espel també de l'animal, no? No sé si qualcú m'ho pot corroborar, però crec que és així. Sí, de fet hi ha una glosa, no?, que diu la pell de cabra. Diu la pell de ca, perquè té la pell de... La ximbomba ja no sona. Per això no sona, per això no sona. Exacte. A veure, d'acord. Després sí que hi ha diferents tipus de ximbomba, per exemple, he mostrat aquesta i aquesta més petita, per decoració, després n'hi ha més grosses, més petites, un poc a gust de qui la toca. Molt bé. Isidoro també demanava, però veig que a Maria Magdalena li ha contestat, però bé, en tot cas, si els caparrots són sempre els mateixos cada any, la Maria Magdalena explicava que les figures dels caparrots sí que són les mateixes, però van canviant les persones, no? Podeu explicar ràpidament com se decideix qui ballarà i qui és caparrot? També no ho hem comentat, però és un altre dels moments... diguem que claudicant Sant Antoni, dia 17 de gener a vespre, amb aquest acte, que és el sorteig dels caparrots. Cada any, corregiu-me, Poblet, si m'equivoco, perquè potser no ho tenc molt clar. Cada any en sortegen 3. N'hi ha 3 que surten i 3 que entren. S'hi presenten... no sé, unes 100 persones. Vull dir, moltíssima gent pagaria per ballar els caparrots. I toca qui toca. Vull dir, és un sorteig com amb un bingo. Cada persona té un número d'identificació i toca qui toca. Hi ha gent que fa 20 anys que sí, no sé si 20, però perquè no sé si fa tant d'anys que hi ha sorteig, però hi ha gent que fa 10 o 15 anys que s'hi presenta i no ha tocat, o hi ha gent que en un primer any s'hi ha presentat i l'any següent ha ballat. I balles durant 3 anys, o 3 o 4 anys, no? I van fent així la rotació. Molt bé. Deixeu-me afegir una cosa en aquest sentit, és que segons tenc entès, que hauria de ser obvi, però a la Pobla les dones poden ser caparrots. Això que sembla tan evident no ho és, perquè hi ha pobles en què les dones no poden participar activament a les festes. Per exemple, en els cossiers de Montuïri, les dones no poden ser cossieres. A la Pobla sí, fa anys que tenen aquest sistema que és molt just i igualitari i tant homes com dones s'hi poden presentar. Crec que en podeu estar contents i orgullosos també. No sé si tenim alguna mà aixecada, Maria, no sé si ho has vist o si hi ha més preguntes. Hi havia una altra pregunta que feia més referència a les gloses, no sé si ho vol contestar en Jaume o Miquel Àngel o en Miquel si en tenen més idea. Isidoro diu les gloses s'assemblen molt als
els versalaris del País Basc. Sabeu si hi ha alguna relació històrica entre aquestes dues cultures? Sí, la glosa és un element universal i la trobam a moltes cultures del món. La trobam molt a Sud-amèrica, sobretot les cultures mediterrànies, tant aquí com a Itàlia, Còrsega, Sardenya, part de Grècia, Xipre, i el País Basc també és un puesto on la glosa té més força. Les estructures són diferents, també empleen l'idioma, i l'estructura és un poc diferent. Empleen altres tonades, però realment és el mateix. Molt bé. D'acord, i moltes gràcies. Si et sembla bé, podem passar al glosa 2, Maria. Sí, amb aquesta pregunta enllaçam molt Exacte. bé. De totes maneres, si teniu més preguntes per la negreta, podeu anar escrivint i al final segur que hi haurà temps de contestar i així també teniu temps de reflexionar i pensar preguntes que se vos hagin quedat pendents. Molt bé. Aquesta segona part, ja ho hem dit, la faran dos representants de Glosa 2 de Mallorca, que són en Miquel Àngel Adrover i en Miquel Cervera, i ens explicaran breument en què consisteix això de fer glosa i llavors passarem a una part més pràctica, més lúdica, que per il·lustrar-ho faran una mica de combat, demanaran participació del públic. Si demanen que suggerim algun tema, alguna paraula, podeu vosaltres escriure pel xat tot allò que vulgueu que ells incloguin dins aquestes cançons. Ho recordaré, segurament ho diran ells, però la glosa és un cant improvisat, ja ho hem dit abans, per tant, ells aniran cantant sobre temes que nosaltres puguem proposar o paraules i tant la Isabel com jo, en la mesura del possible, intentarem transcriure les gloses pel xat. Mantindrem paraules en mallorquí i rimes així com està, tot així com sona per no perdre la rima. I bé, ens ajustarem al temps que tenim. En principi a les 6:30 acabarà l'acte, però si llavors esteu animats o teniu més preguntes o qualsevol qüestió que vulgueu afegir, podem quedar una estona més. Per tant, ara ja passaré la paraula a en Miquel Àngel i a en Miquel. Benvinguts i gràcies per ser aquí i endavant. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per ser-hi, no mos esperàvem tanta gent i la veritat és que estic molt content de veure tanta gent i de tant de llocs diferents a sentir això que farem, que és simplement la primera part consistirà en explicar què és la glosa, ampliant una mica la informació que ha donat la negreta i afegint-hi un parell més de detalls. Tinc un PowerPoint per aquí que fa una temporada que l'he fet servir, com varen passar, i està bastant bé, és molt curtet i bastant explicatiu. I l'anirem explicant amb en Miquel, i si la Maria Magdalena també vol fer qualque comentari, té el micro obert, i això he d'anar aquí. No, en línia no. Bé, la glosa és principalment això, poesia oral improvisada. És important les tres paraules. És poesia, perquè té una voluntat poètica de crear bellesa, té la funció d'entretenir el públic i totes aquestes coses que fan que sigui una performance. Després és oral. És oral perquè la feia gent principalment sense estudis que no tenia accés a la lectura i a l'escriptura. I també se transmetia aquesta oralment. I allò que és més important de la glosa és que és improvisada. Jo som molt partidari de no definir com a glosa les cançons que se canten en ximbomba per Sant Antoni, per exemple, sinó que jo els etiquetaria com a cançó. I la glosa és aquella que en coneixem l'autor. Per exemple,
Si ara en Miquel o la Maria Magdalena fan una glosa, sabrem que allò és seu, que l'han fet ells, i això seria glosa. Si la trobam escrita a un cançoner que no sabem l'autor, que la signa anònimo, jo no li consideraria glosa, però aquí hi ha moltíssimes teories. L'origen de la glosa que ho demanaven és universal. Trobam les primeres composicions en vers populars i recordades i transmeses de generació en generació a la Grècia clàssica, només per parlar d'Europa. Vés a saber si hi ha altres bandes, jo no ho sé, si n'hi havia. Aquesta tradició se mantén i se distribueix per tot. A la nostra zona, principalment, poden trobar els trobadors i els joglars, que serien compositors i declamadors, diguéssim, i se va estenent per tot, i sobretot en la conquesta d'Amèrica cap a Europa, en l'ocupació europea d'Amèrica, també se transmet des de la part del sud de la península ibèrica aquesta poesia oral improvisada. Miquel, segueixes? Sí, seguiré. Val. Bé, hola a tots, com va? Estic molt content de ser aquí. Com han dit un poc en el col·lectiu La Negreta, la glosa té una estructura. Nosaltres, els glosadors, n'empleam una sèrie d'estructures. Ja poden ser dècimes, pot ser glosa mallorquina, que no té un número marcat de versos. La dècima en té 10, com diu el nom, i té una estructura determinada. I després tenien les quartetes, que és l'estructura més curta que tenim en glosa, que venen a 4 versos que rimen entre ells d'una manera determinada. Tots els versos que nosaltres posam dins la glosa tenen 7 síl·labes. Les síl·labes les comptam fins a la darrera síl·laba de la darrera síl·laba tònica de la darrera paraula. Jo podria dir, jo he vengut a cantar, comptaríem fins a cantar. Si jo faig una paraula plana en vez d'una paraula aguda, jo diria, he vengut a ser glosada. Tindria 8 síl·labes, però la síl·laba tònica és la 7ena. I comptaríem fins aquí. Així també ho faríem amb les paraules esdrújoles. El tema de les síl·labes ve un poc donat pel llenguatge quotidià nostre. La llengua catalana té moltíssimes expressions o maneres de xerrar que són dins 7, 8, 9 síl·labes, són molt aquí. I clar, nosaltres en les gloses, quasi en un vers, podríem dir una idea o una expressió. Després, l'estructura de la glosa, xerrant de rima, les quartetes tindrien 2 opcions, que seria, com tenim aquí, A, B, B, A o A, B, A, B. L'única condició que ha de tenir una glosa és que els 2 primers versos i els 2 darrers no poden acabar en la mateixa rima. És a dir, no podrien començar amb una glosa que fos A, A i acabar amb B, B. Sempre hi ha d'haver una alternança. I això ho respectam en totes les estructures que tenim. Ho respectam en la dècima, ho respectam en quartetes i ho respectam en la glosa mallorquina. La glosa mallorquina podem improvisar tots els versos que voldríem, però sobretot respectant això. El començament en 2 rimes diferents i al final en 2 rimes diferents. Al mig podríem fer tot, podríem posar-les molt juntes, podríem posar fins a 3 rimes juntes, però bueno, això ja és una altra història i això ja és més complicat. La glosa, una glosa, la meva manera de veure és una idea. És un element que serveix per comunicar i quan hem de comunicar qualsevol cosa. I si comunicar qualsevol cosa hem de tenir una idea del que volen comunicar. Moltes vegades, o sempre, els combats que fem són diàlegs.
Són diàlegs com podríem tenir ja en Miquel Àngel a un bar, a casa nostra, o mateix podríem fer la conferència en glosa. Aposta que la glosa ha de ser una idea. Aquí on posa l'acudit final, molta gent se pensa que nosaltres per glosar començam pel primer vers. I no és així. Perquè nosaltres aquesta idea que tenim feta dins el cap, nosaltres la col·loquem en els dos darrers versos, que seria el final nostre, o l'acudit. I a partir d'aquest final, nosaltres construïm l'estructura de tot el nostre diàleg. Construïm els dos versos de damunt una quarteta, en la glosa mallorquina farien tot el discurs de damunt. I és un poc això. Pareix un poc complicat, però a mesura que vas fent gloses, aquestes estructures les tens molt marcades i ja no has d'anar comptant les rimes i tot això. Però és això, bàsicament, la glosa és una idea que té una estructura. Si no tenim idea, no podrem fer una glosa. Almenys no podrem comunicar res. Ara tenim l'altre apartat, que és els tipus de glosadors que tenim. A Mallorca tenim 3 tipus de glosadors. Tenim el glosador de posat o reflexiu, que és aquella persona que fa glosa escrita exclusivament. No és capaç d'improvisar o de mantenir un glosat de picat, li diria més que combat, perquè realment no combatem, sinó que mos picam, dialoguem i mos enconyes. I el glosador posat només fa glosa escrita. Poden ser tan bones o més que les que fem improvisades, perquè té més temps per escriure, té més temps per pensar la idea. Nosaltres, quan improvisam, tenim molt pocs segons, o fins i tot dècimes de segons, per crear vers. En canvi, el que fa glosa escrita té un dia, 2 hores, té bastant més temps. Després tenim el glosador circunstancial. El glosador circunstancial és un glosador que no fa gloses molt sovint, però que sempre apareix a el que són follerons, que cop de pica un sopar o un dinar és capaç de fer una glosa. Potser no serà improvisada, però l'haurà pensada un poc i és capaç de poder crear una glosa. Aquesta persona també se podria dir que és un glosador posat, si escrits. És a dir, podria tenir les dues funcions, estar enmig del improvisador i del glosador de posat. Després tenim el que diríem el glosador de combat, de picat o improvisador, que això realment és el glosador de veres. Per què? Perquè abarca les altres dues modalitats. Un farà glosa escrita, normalment, serà capaç de crear una estrofa bona escrita i també, evidentment, és capaç de fer gloses un sopar i tot això. El glosador improvisador crea la glosa en el mateix temps que canta. Nosaltres podem tenir la idea que dèiem abans dels dos darrers versos, però tot el discurs que fèiem abans el cream en el mateix temps que cantam. I sobretot a les controvèrsies i en els diàlegs que podrien tenir, que ara mostrarem més en amb en Miquel Àngel, veureu que tenim molt poc temps per crear. Per tant, en Miquel Àngel m'haurà de contestar tot d'una i jo li hauré de contestar amb un marge d'uns segons. És a dir, jo no tinc temps de construir tota la glosa. Per tant, no me queda altre remei que construir-la mentre la cant. La diferència que hi hauria entre una glosa improvisada i una glosa escrita, hi havia un glosador de Menorca que era en Miquel Ametller, que deia que la glosa improvisada se podria avaluar amb una escala d'un 0 a un 10.
I la glosa escrita només se podria avaluar d'un 0 a un 5. Per què? Perquè té molt més temps. Segurament la glosa escrita serà més bona, serà més guapa, tindrà paraules més belles que no són improvisada perquè ha tingut més temps per cercar-les en aquestes paraules. Nosaltres tenim un puzzle dins el cap de peces escampades o de paraules escampades que més o menys tenim ordenades, però clar, nosaltres les hem d'anar a cercar i les hem de col·locar allà on toca. Aposta, des del meu punt de vista, val més una bona glosa improvisada que una bona glosa escrita. Ara deixaré pas en Miquel Àngel. Sí. Bé, faré anar un poc justos de temps. Aquí explica de la glosa, que bàsicament són les funcions que hi havia antigament, quan no hi havia mitjans de comunicació, ni Facebook ni YouTube. És a dir, informaven de fets que havien passat a altres pobles, la funció d'entretenir, sempre, la funció d'expressar sentiments, i les més importants són les de crítica i les de funció social. Els glosadors eren personatges temuts perquè podien dir coses amb una cançó que si els deien en prosa la gent s'enfadava, però amb una cançó no. Així ho resumiria. Bé, faré un pot de via. La poesia és universal, això ja ho hem explicat abans, la poesia improvisada, i això sí que és important. Miquel, si ho vols explicar. Sí. Dins el dia a dia de la gent o dins la memòria de la gent, diuen que els glosadors no tenim... que els glosadors se neix, que tenim com un do per improvisar. I realment té una part d'això, però no ho té tot. Se pot aprendre a glosar. Hi ha gent que n'ha après perquè ja seva ha sentit gloses, o perquè son pare en feia, o perquè és padrí, o tal. Però hi ha gent que no havia sentit gloses mai i ha estat capaç d'improvisar i ser un gran glosador. No és que sortirem per generació espontània, sinó perquè l'hem après en qualsevol moment de la nostra vida. I segurament els glosadors mos feim naixem mentre creixem com a glosadors, diríem. Saps? I és un poc això, no hi ha una recepta màgica, sinó feina i aprendre-ne. I tenir ganes, actitud, sobretot. Si me permeteu, companys, Miquel, contestar, perquè em vaig llegint el xat, una Lota contesta que creu que és un talent natural. Jo voldria animar a tothom perquè jo no estic d'acord amb això. És a dir, jo sí que a casa nostra, com que són de la Pobla, sentien cançons de Sant Antoni, però jo vaig començar a glosar, a fer glosa improvisada amb 31 anys, 30 anys, i així com d'altres han començat més prest. I si te fa ganes, si poses ganes, és com tot. Hi ha d'haver, és sobretot il·lusió i constància. I és quan dius, a mesura que vas treballant-ho i practicant, vas creixent com a glosador. Però pot ser que no hagis tingut mai contacte amb la glosa, que si t'entres cuc i ganes de fer-ho, pots esdevenir un gran glosador. Sí, bàsicament això ja hi Maria Magdalena. Tot és posar-hi ganes i actitud. Tot s'aprèn. Molt bé. Miquel Àngel. Com que se pot aprendre, tenim molt de mestres d'ensenyament que els podeu cercar per internet perquè hi són. I a Mallorca, la feina dels glosadors de Mallorca ha estat continuar la tradició mitjançant tallers de glosa, promovent aquest relleu generacional. Se té la imatge del glosador com una persona de certa edat i no, la mitjana resulta bastant més baixa del que la gent s'imagina. I això, incorporació a les noves tecnologies, si abans se podien veure a un bar, a una plaça, ara escrius glosadors a YouTube i te cansaràs de veure vídeos. Bàsicament és això. I la definició que fa en Mateu Xurí és aquesta. Emoció, nervis, tensió, alegria, fam de brega, sent el meu cor com batega i orgull de ser glosador.
Fins aquí l'explicació teòrica. Si voleu afegir res més, Miquel, Maria Magdalena... No, en principi no. Organització. I doncs jo aturaré de compartir la pantalla. Si hi ha cap pregunta, de moment, i si no, els esperarem a contestar-les llavors. Maria Magdalena, ets aquí encara, sí, Te veig. Jugues amb nosaltres? Vinga. Crec que ja mos han proposat, de fet, mos han fet un vers. Crec que he vist un vers ben fet. No l'he vist. Sí? La pandèmia no acaba. Un vers nostre no s'acaba. Seria un... Si voleu que comencem a partir d'això, o com ho havíeu Per pensat. exemple? Això també és improvisat, Val. Comença. Qui comença? Qui comença? Comença jo. Va, dale tu, Miquel. Dale, comença tu. Jo. Jo. Vos sent amb una mica de retras, eh? Per sa finestra goitava que tinc ganes de sortir, però ja m'heu hagut de dir la pandèmia no s'acaba. Vinga, què més? Més paraules. Aprendre català és genial. Miquel? Aprendre català és genial. Com a tema? Ja ho diré sense cap broma, perquè això no mos confon, perquè aprendre el nostre idioma, això és lo millor del món. Molt bé. Molt bé. Voleu que jo faci aquest paper d'anar-vos passant una mica els temes, així vaig controlant el xat? Val. Un que segur que vos agradarà, la pagesia a Mallorca. Aquest per ventura mos dona per fer-ne un naparom, perquè puguin veure com un mateix tema, cada un té la seva idea i manera de fer. Com era? El món de la pagesia a Mallorca. Jo ara ja m'ho pens boireta, que ja no ho sé ni m'importa. La pagesia a Mallorca, si no sé ni què és xapeta. Una xapeta no, que no ho sap bé, vol fer de pagès i bé, no saps ni què és una vaca. Molt bé, vos vaig posant un poc en situació, potser en Miquel Àngel ha dit boireta perquè boireta és el mal nom que té en Miquel, el segon glosador, d'acord? Ja hem fet referència a xapeta, que és un instrument que utilitzen els pagesos de Mallorca per treballar la terra. Vinga, tema... Estan parlant de menjar i hi ha com una discussió entre que no hi ha res com un bon tombet, una altra persona diu que són millors les panades, per tant, per ventura aquí podríeu fer una mica de controvèrsia defensant cada un el seu plat, si vos pareix. En Miquel Àngel, per exemple, que cuina molt, pot defensar el tombet i en Miquel, que també és molt bon cuiner, sobretot en coses de la mà, podrà defensar les panades sense ceba. Ho han deixat molt clar, sense ceba la panada, Miquel. Farim dècima, Miquel, per ampliar un poc el repertori d'idees. Sí. Val, perfecte. Començo jo. Vale. Ai, amic meu campaner,
jo te veig arromanllat. Vols el dinar preparat perquè som molt bon cuiner. Jo sé fer el meu paper perquè som molt positiu i tu ets molt negatiu. Ses panades un per any, que jo em puc menjar en tot l'any i tu em vet just en l'estiu. Tot l'any menjar-ne m'agrada. Si sa panada és prou bona, pel que sé de tu me sona que sempre la tens comprada. En el súper mal garbada i jo som cuiner de vena i te puc llevar s'empena just amb un plat miquelet que te puc fer un tombet que te tombarà d'esquena. Que a tu te'n donarà un entrebany i me tombarà d'esquena. Si tu ets cuiner de vena, te faré donar sa sang. Poses negre dalt del blanc, de panades en mesura, són guapes amb hermosura i escolten amb boireta, perquè elles duen carneta i es tomben totes verdura. Això que ara ardim m'emprenya. Oh, perdó. Això que ardim no em va bé. Sa panada no dona, també du pesols me sona. Si du saber ja no ho sé, però ara t'explicaré que el tombet crec que ermet sang i t'hauràs de conformar amb el que te dic en glosa. No puc menjar altra cosa ara que m'he fet vegà. Això de fer-se ballar t'anirà molt bé pel cos, que li donaràs repòs i així te podràs cuidar. Jo te vendré a alimentar i no et faré cap refús. Jo veig tot lo que t'endús. I Miquel, jo tenc un deure, perquè jo això no ho vull creure en sa panxa que m'adús. Sa panxa que jo passeig és un seguró de vida. Jo ho puc creure, no és mentida, que les reaccions jo maneig. Fer-t'ho creure me la veig, sa panxa estira sa pell. Mira-ho bé a tu a d'ell, ja m'ho diràs si observes. A sa panxa són ses reserves com sa gepa d'un camell. Com sa gepa d'un camell, tu hi tindries cervesa,
Guardada allà sense pressa per si un dia faig sa pell. Cagondena bergantell, jo sempre te veig estret i es que na sa paret tu pelles qualque penjada perquè pelles més a sa panada que no pelles en el tombet. No em portava d'explicar-sis que a la gent no li interessa. Sí que bec molta cervesa que en guarda de ser desgràcies. Però no em portava explicar-sis. Miquelet, aquest poema anem a un altre teorema, si mos poden ajudar, que n'estic fart de menjar, ja podem canviar el tema. Molt bé, molt bé. Com heu vist, a partir del tema del tombet han començat després a picar-se, i això és el que feim molt sovint els glosadors. A partir d'un tema anem cercant la manera de ponyir a l'altre, ho dèiem, de picar, és el nom. Hi ha un altre tema que segur que també li podreu treure molt de suc, és el darrer que mos han posat, per mi, si no me n'he perdut d'altre, que parla, bueno, és el turisme a les illes. Per ventura podríem fer el que un és partidari i l'altre retractor, que ho fem... A vegades els glosadors fan això, ens donen temes i ens assignen els papers i a vegades hem de glosar i exposar una cosa que per ventura no hi estem d'acord, però en aquell moment hem de cercar la manera, el que deia Miquel, de donar el nostre missatge encara que, d'acord? Per tant, el tema és turisme a Mallorca i podrem fer que, si vos pareix bé, Miquel està a favor del turisme, potser podem tancar més una mica del turisme de masses que arriba a Mallorca i, en canvi, en Miquel Àngel està en contra d'aquest tipus de turisme que venen a passar uns dies, no a conèixer la realitat que tenim a Mallorca. Repetim, idò, en Miquel està a favor del turisme de masses i, en canvi, en Miquel Àngel està en contra d'aquest tipus de turisme que només ve passar uns dies sense tenir cap intenció de conèixer la nostra illa. Per ventura podem fer una altra tonada de quartetes perquè coneguin una altra tonada. Vos ho deixo lliure d'opció. I vos sembla bé si fèiem 3 voltes, que és el que solen fer sempre amb els temes. Perfecte. Supos que per temps mos anirà bé 3 voltes cada un. Sí? Començo jo. Com vulgueu. Tothom que ve de viatge, jo li vull obrir la porta i mostrar sol i platja que tenim aquí a Mallorca. Li hem de donar un somriure per no caure dins l'abisme, perquè Mallorca és turisme, a veig la raó de viure. La raó, crec que Miquel la dur ben equivocada. La cuerada de fel la te donen doblegada. Han convertit cementers allà on s'hi sembrava vida, en complexos hotelers que causen una ferida. I l'hoteler és prou noble. Com ja t'he dit qualque pic i afectat de fer-se ric damunt l'esquena del poble.
Aquí boig és el moment. Vivíem dins la pobresa i això mos du aliment. Miquel, no tot és riquesa, vendran tots els que voldran. La tiqueta és molt senzilla, perquè aquí tenim una illa i la terra és molt gran. Jo no tallaps la paraula, el que dius ja em fa nosa, perquè el turisme te posa un plat calent a la taula. També te veus menyspreat per qui es creu superior. Demacrat sense il·lusió, escopit i trepitjat. Tu veu bé que tens hotels, darrere ells tu t'has forrat, l'altra part d'humanitat, darrere hi perds ses arrels. Tu ets per complaure vistes, tu ets per mirar la mar. Vas a hotel, t'asseus allà, només per mirar turistes. No has fet sa glosa xerella i no hi va per ses vistes i és a dins sa discoteca on hi trobs ses turistes. Els hotels no mos fan mal, perquè ho tenen tot inclòs i hi vas en general per fer descansar el cos i bronzejar-se la pell. I allà hi estem molt bé, Miquelet, no som hoteler, jo només faig feina per ells. Jo n'hi faig amb bona vista, d'això no me puc queixar, que sol fer de socorrista pels hotels davant la mar. I me queixi amb motiu, Miquelet, des tot inclòs, que me'n va tocar un estiu i recordaró no gos. Me'n vaig anar quan vaig dir basta, no ho vaig saber denunciar, que ens donaven per dinar 4 ossets i mig pollastre. Tema nou. Tema nou. Tema nou. Tema nou. Bueno, mos han posat... Uau, vinga. N'hi ha un que mos queden, crec que ho dic que havien d'acabar a les 6:30, si no he entès malament. Feu tu ara. Queden 10 minutets, d'acord? Per què vols tu? Vinga. Molt bé. Bueno, agafaré el tema que m'interessa, jo, no? Que és... Bueno, és el darrer que han posat, que és glosar. D'acord? Ara el que passa és que me venen les tonades que heu fet vosaltres. Heu fet dècima? Bueno, faré, ja està. Fes el que vulguis. He fet de moderadora per als companys ajudar, però també som glosadora
i ara ho vull demostrar. És bon grat que hi hagi gent amb moltes ganes d'aprendre i també qui de comprendre el que és un sentiment. Una estona compartida amb companys, passar un bon grat, glosar és felicitat i una estona de vida. És una estona de vida, a de vora un polleró, aprofitant-se amb vestir llençó. Sa glosa jo me fa lliure i res més no puc pretendre, perquè jo la vull entendre com una forma de vida. Jo vos cant i sense por, perquè m'agrada ser cabra i la glosa la duig al cor i cada vers me batalla. Miquel Àngel, participes o passam a un altre? Va, passam a un altre. Això de les coses que d'una illa deserta, vos agrada? Sí. Bueno, podem fer aquest. I després jo vull fer de coses bones del dimoni, també, que me sembla que no l'hem fet mai, perquè és de l'illa deserta, però si voleu, feis vosaltres dos les coses de la deserta i després uns altres dos el dimoni, o en feim una de tres? Ho feim tot tres, com trobeu? No, podem fer una de tot tres. Vingui, doncs. Ser el dimoni. No. Més que res perquè és ja que està relacionat amb Sant Antoni, amb la Negreta, amb tot això que ells han explicat. Fem una cosa, Mary. Digues. Tu fes la del dimoni, no? I després fem una de tot tres. Amb les coses d'una illa deserta. Molt bé. Me recordes Don Francisco, Miquel? Ara només m'haver la tornada de la dècima. Me sap greu. Bona nit, prenda estimada. Vinga. Sempre ha estat el dolentó, a qui han dat tota la culpa, però a mi me preocupa, però que a mi me preocupa, aquest pobre animaló. De la vida em fa conquesta i sempre l'estimaré, perquè el dimoni sap fer, ben divertida una festa. Partidari o detractor, pots ser tu del dimoni, però d'ell lo millor és que mos du a Sant Antoni. Molt bé. Molt bé. Queden 5 minutets i si tenen preguntes per fer, no sé si teniu Sí, potser les poden contestar. Sí, si teniu preguntes, a veure. Que vagin escrivint preguntes si en teniu per ells, per glosadors o per la Negreta, si encara vos ha quedat alguna cosa per demanar. I mentre pensen, si voleu, Miquel Àngel i Miquel, fer aquest tema que havíeu dit abans de l'illa deserta per acabar. O si vos animeu, poden seguir mentre pugueu. Val, fem una curteta per hom. Va, tres coses. Tres. No diu el número. Coses que t'enduries.
Jo un bon llit per dormir i llibres per estudiar. Un rebost ple de menjar, un rebost ple de menjar i un celler ben ple de vi. Ja hi posaria sa banya. Si allà he de quedar, jo m'enduria una canya, jo m'enduria una canya i així podria menjar. I tenim una pregunta. Tenim una pregunta que pot ser molt divertida de contestar. Sempre, ja vos hem explicat que la cançó improvisada se canta a diferents llocs del món, s'improvisa, se fa, no sé quin és el terme més correcte, i el cert és que hi ha altres territoris on se treballa molt més la part d'entonació, de dur el ritme o el to adequat. A Mallorca, com que no ens acompanya cap instrument quan glosam, tota aquesta part és molt més lliure. De fet, dels tres que som aquí, crec que no n'hi ha cap que tinguem cap tipus de formació musical, si no m'equivoc. Però sí que és cert que hi ha molt de glosadors que sí que tenen coneixements musicals, n'hi ha que són, de fet, mestres de música, i sempre que ho demanem ens donen una mà. Molt de glosadors també després han fet classes de cant, però de manera individual o personal, i jo crec que és com tot, que se va entrenant i vas acostumant l'orella i vas fent, però sobretot perquè hi ha altres glosadors que sí que tenen molta idea de música i ens van donant una mà quan ho anem demanant. I perquè enguany, per les circumstàncies, no hi ha hagut moltes glosades, però els altres anys, quan arriba aquesta època de Nadal, Sant Antoni, els darrers dies que tenim moltes glosades, o aprenem a cuidar la veu i a cantar sense forçar massa la gargamella, o no mos aguanta el coll durant tots aquests dies. I sí que des de l'associació hem fet cursos d'educació de la veu i aquestes coses, però realment a Mallorca és un lloc on no se té molt en compte la manera en què cantam pel simple fet que no ens acompanyen instruments. A altres llocs on sí que t'acompanya un instrument, vesteixes encara molt més la cançó. Jo aprofito i vos plantejo una pregunta també. Se pot viure de ser glosador o ho heu d'assumir com un hobby, com un passatemps? No, no se pot Se pot decidir, és a dir, jo crec que no. És a dir, avui en dia pots decidir viure de la glosa, però realment en el territori de parla catalana m'atreviria a dir no crec que hi hagi ningú que només se dediqui a ser glosador. Per la majoria de nosaltres, en el meu cas, va començar com un hobby. A mi m'agradava per Sant Antoni de la Pobla, perquè quan de la Pobla ho he vist sempre, i arran d'aquí vaig començar. Però jo, per exemple, soc mestra i visc de la meva professió. Després de veure que la glosa de cada pic va agafant més pes a dins la meva vida, però no puc viure econòmicament, si et se pregunta, de glosar. No, això només ho fan en el País Basc i a Cuba, quasi. M'atreviria a dir que el lloc més se'n pot viure, i en el País Basc és un grup molt reduït de gent que sí que s'hi dedica professionalment com a dedicació exclusiva. Hi ha una pregunta, diu, penseu que hi ha un lloc per a la glosa en la música popular? Especialment, com hem vist, un ressorgiment d'interès en la música folclòrica últimament. Jo crec que sí. Tenim, en el panorama musical català tradicional, hi ha moltíssim de concerts que inclouen una part d'improvisació en la que participa el públic. Hi ha un vídeo molt famós de fa anys, que jo encara no sabia que era la glosa, que sortien un grup que se diu Manel, no sé si el coneixeu, que feien unes corrandes de l'aparell estable, això és glosa. Tenien els dos versos finals, però la gent pujava i creava el primer. I se va fer molt famós aquest vídeo perquè hi havia en Pep Guardiola d'entrenador i varen sortir dues atletes a donar-li molt d'anys, a felicitar en Pep Guardiola. I jo he vist bastant de concerts, sí que s'ha de dir que més a Catalunya que a Mallorca, on hi té, encara que sigui una part mínima, la glosa és. Per tant, sí.
I així com anem incorporant tonades nosaltres als glosadors i la van incorporant els músics que fan concerts actualment, cada vegada s'està més en contacte una cosa amb l'altra. Bé, hi ha un comentari que diu, José, jo veig potencial per fer un infoproducte. S'ha d'aprofitar el món digital. Com a suggeriment, aquí ho teniu. Bé, no sé si algú ha de sortir. Jo volia fer una pregunta en el col·lectiu Sanagretes, però si algú ha de sortir, endavant, no hi ha problema. Us volia demanar, ara pensava, per què se diu que la nit de Sant Antoni és nit bruixa? És per dimoni? És per això que heu dit que representa que el dimoni d'alguna manera simbòlica guanya aquesta batalla contra Sant... O per què? O per foc? O per què? Per què nit bruixa? Bueno, veig que na Maria Magdalena ho té molt clar. No sé Ai, no. si vol contestar ella. No, Jaume, tot teu. Me surt, pobre. No, digues que Jaume. jo no li tenc molt clar. És a dir, jo, perquè entenc que entès, en el cas de la nit bruixa, perquè és la nit també una mica en què tot està permès abans de que passi el dia. És a dir, és el moment de foscor abans de que arribi la llum del dia, que és el dia del sant. I perquè crec que tampoc no ho té molt clar, però bé, no ve per la part de dimoni, sinó ve per la part més antiga, la part més ancestral de les meigas i aquestes coses, ve per aquí. No és per la purificació del foc, tal, però no per venerar en el dimoni, sinó més per la part que està tot una mica permès abans de que surti el sol. Per exemple, a la Pobla, dia 17, la ximbomba ja gairebé no sona més que les beneïdes. Hi ha tot aquesta rebel·la fins que surt el sol. D'acord. És que no ho sabia, o sigui, ho havia sentit i ho anava pensant quan presentaven, però he dit, no sé de on ve. Molt bé, d'acord. Jo abans ho pensava, dic que haureu de començar a dir visca el dimoni en lloc de visca Sant Antoni, perquè quan heu posat les fotos és que es veure que surt el dimoni per tot, però el pobre Sant Antoni no se li veu el pèl, o sigui, de protagonista res. Per tant, començava a pensar de canviar el clam d'exclamater per visca el dimoni. No sé si hi ha... Digues, Jaume, anaves a dir? No, és que a la gent, també, a la societat, mos atreu més aquesta part que duim amagada, no? I el dimoni és la figura que ho representa. Sant Antoni és la figura més de bonda, de portar-se bé, etc. No? I això ja ho tenim com a massa vist i ja no mos fa ganes, no? I aquests dies s'aprofita per fer més cas en el dimoni, per poder treure totes aquestes coses que duim de dins que en molts d'altres dies no tenim oportunitat per treure. Per això jo crec que li donem importància. Molt bé, exacte. No sé si hi ha més preguntes al xat o si algú vol aixecar la mà i intervenir directament. Diria que no. Maria, veus alguna pregunta més? Diria que no. No, crec que no hi ha més preguntes. Bé, n'Isabel i jo vàrem fer un parell de gloses que no cantarem, però els poden recitar per fer un poc de comiat. Estan bastant escrites a lo ràpid. Les he passat pel xat perquè així les puguem llegir tots. I en podem llegir que una estrofa cada una. No són tan xules com les dels glosadors, no som professionals nosaltres, però bé, perdona, moltes gràcies a tots, ho vàrem intentar. Hem fet el que hem pogut. Maria, vols començar tu? Sí, vinga, començo jo. Recitada, no cantaré. Gràcies per fer això possible, Sanagreta i glosadors, que amb la feina de tots dos mos ha quedat increïble. També gràcies al públic, aquí estem tots connectats, a casa nostra i confinats, però així tot sou únics. Per Zoom i tot queda digne, i és que vos ho heu currat. Amb lo bé que ho hem passat, vos esperam a Tubinga. Si a Londres voleu venir, esteu tots ben convidats. Esperam, il·lusionats, que un sí mos volgueu dir. I enguany ha estat virtual per culpa de la Covid, així tot ja vos ho dic, ha estat un èxit total. Moltes gràcies a tots per ser aquí, en els convidats, en els ponents, a tots. No sé si se sent, però jo estic aplaudint. Res, esperam que vos hàgiu passat bé. Gràcies a tots els que heu xerrat i a tot el públic també.
A menys si en algun moment... Si algú se vol animar a fer una gloseta, mullar una glosa, que s'animi. Esteu ben convidats a obrir el micròfon i si la voleu recitar en lloc de cantar, sí, sí. com vulgueu. Jo me queden les ganes de sentir xerrar algú el català. Jo també, moltes. Perquè he al·lucinat la manera, és a dir, la correcció ara d'escriure. Molt, tot molt correcte, per tant, si qualcú mos vol dir qualque cosa... Algun estudiant nostre que estigui per aquí infiltrat, connectat, si vol dir alguna cosa, ni que sigui per donar les gràcies a ells per tot el que han fet. No sé, és que ara no veig els meus, però hi eren. Jo no vull dir noms perquè me diran... Però si algú vol dir 4 paraules... Estan encuriosits de veure si sabeu xerrar realment català o no, que hem de demostrar que sí, que sí. Algú? Ningú s'atreveix? Només dues coses per dir gràcies i ja està, i que és molt interessant. Va! Segur que així vos pugen la nota del següent treball o cosa que hagueu d'entregar. Mig punt més, pel que parli. Fa una mica de respecte, perquè penseu que ara som 49, però abans érem 70. Jo entenc que fa una mica de cosa. Jo tampoc vull dir noms, però som per aquí. Hi ha una persona que ha aixecat la mà. Ah. Sí. Jo he vist. Aló, estic molt content i m'ha agradat molt i ha sigut molt informatiu. Gràcies. Molt bé! Molt bé, molt bé. L'únic valent, de tots els estudiants, l'únic valent. Molt bé. Per nosaltres, no sé, segur que en Jaume ho comparteix, és molt emocionant veure que hi ha gent d'altres parts del món amb aquest interès i aquestes ganes de parlar la llengua catalana i d'aprendre sobre la cultura d'un lloc tan petit com és Mallorca. De veres, moltes gràcies a tots per aquest interès i ganes. I Úrsula, no sé si volia dir alguna cosa. Hem conegut Sant Antoni i també l'art de glosar. Hem vist la fast del dimoni que a tots ens vol espantar. I amb aquesta vegada hem quedat ben encantats. Sí que volem repetir-la, si és possible, tots plegats. Uau! Molt bé! Preparat. Molt bé! Uau! Això és un punt sencer, com a mínim. Molt bé, enhorabona. Jo no vull dir res, però jo tenia un estudiant que tenia una glosa preparada molt xula. No sé, si ets aquí, la vols recitar? Basta que la recitis. No llegir. I Doro ha aixecat la mà. I no vingues, ella. Jo? Sí, la glosa que vas preparar. Ok, però jo només recito, D'acord, recita. No cal que cantis. Aquell any és important perquè dic un gran motiu i és que durant l'estiu arribarà el meu infant. Així vos va comunicar que serà papà aquest estiu amb una glosa, o sigui, imagineu-vos l'emoció a la classe d'ahir. Sí, no, molt bé, enhorabona una altra vegada. Moltes gràcies, ha estat molt bé. Gràcies. Si hi ha algú més que s'animi, ara és el moment. Lectors també convidats, que aquí... Sí, que vos veiem, lectors de català. Participar els estudiants, però els lectors també hi són. No s'atreveixen. No, els lectors no, però tinc la Maria Lledó, coordinadora de música de l'Institut Ramon Llull, que està encantada de participar. A més, és la noia que us he dit abans que és de Mallorca. Bones tardes a tothom, me sentiu? Sí. Què tal, com estàu tots? Hola, benvinguda. Hola, Isabel, tots. Bé, evidentment, jo com a mallorquina i com a relacionada amb la música no puc trobar la sessió més interessant i oportuna. Fascinada de veure alumnes i professors que estàu transmetent aquest patrimoni immaterial i moltes vegades invisible, però sonor. Així és que moltes gràcies a tothom i a l'àrea de llengua, a l'Anna i a tots per que hagueu fet aquesta trobada. Jo he tingut problemes de so, no m'he pogut connectar en el principi. No sé, jo vos volia proposar, com que
Jo estic aquí a Barcelona i, com sabeu, a Catalunya, a Barcelona sempre se celebra Sant Antoni, que no sé si ho heu explicat, en el barri de Gràcia. Enguany no ho han tingut i ha corregut per les xarxes una glosa que potser l'heu cantada abans, me sap greu si que m'ho varen fer arribar i vos la cantaré com a aportació. No és meva, evidentment, i no sé si l'heu cantada abans. I si és repetitiva, me sap greu. Però bueno, és la meva aportació d'agraïment a tothom. No tenc ximbomba ni tenc sobrassada torrada, però allà vaig. Sant Antoni té paneta, que fogueró cremarà, però el dimoni vendrà amb sa seva mascareta, amb sa seva mascareta, ai, mascareta. El dimoni vaig sentir bramant com si fos un mul. Quan les mostrau el cul, sa vacuna ja és aquí. Sa vacuna ja és aquí, ai, ja és aquí. Però sent cantar els rupits amb el seu piular formós. Sant Antoni, guardeu-vos de pandèmics i covids, de pandèmics i covids. Ai, ai, covids. Au! Ole, molt bé! No és meva, no sé de qui és, potser ho sabeu, Miquel, o me va arribar per xarxes, evidentment. Només un apunt, Maria. Sí que hi haurà una mica de Sant Antoni, enguany, a Gràcia. Finalment sí, no? Demà en Miquel i jo serem en els tradicionaris a glosar una estona. En Escat, en Carol. Que bé, és vera. Súper. I de moment si me puc acostar. No sé si podré, però moltes gràcies. Hi ha hagut una persona, quan anaven glosant, que demanava si a cada poble hi havia una tonada. I li he escrit en concret, per exemple, la que acaba de cantar ella, és la tonada que fan Artà. Clar, per perquè jo soc d'Artà. La que ha cantat en Jaume en la ximbomba és la tonada que fem típicament a la Pobla, perquè vegeu que sí que en els diferents pobles de Mallorca, perquè justament he escrit ja tonades a la Pobla, Manarcó, Artà, i mireu, casualitats, ella ara ha fet la tonada que se canta a Artà per Sant Antoni. Que vegeu. Campos no en tenim. Mos ha faltat fer el tema de picar campos en la Pobla. Aquesta l'any que ve me l'apunt. No, aquí no hi ha tema, Campos. És a dir, Sant Antoni entre Campos i la Pobla no em porta ni fes combat. No Sant Antoni. No existeix Sant Antoni. No Sant Antoni, com a pobles, no Sant Antoni. Estan en fora, que és impossible. És més bo de fer picar a Falanich, per exemple. Ja estic més a prop, Molt bé, si hi ha algú més que se vulgui animar, endavant. Si no, no hi ha mans aixecades, no, Maria? Jo no ho veig. Diria que no. No, però tothom està contentíssim, tothom dona gràcies i fa mamballetes. Segur que els ha agradat molt. A classe ho vàrem intentar explicar una mica, però clar, fins que no ho vius en directe no saps ben bé el que és. I aquesta idea, aquesta noció d'improvisar, fins que no ho veus en directe, jo crec que no és tan evident, no? Per tant, jo crec que ara sí que ens ha quedat a tots claríssim i ha estat una passada. I, de fet, no sé si veus el xat, però tothom donava les gràcies i bé, ja veu les icones de mamballetes. La veritat que tothom està molt content. Maria, sí. Sí, ho podem aturar aquí si ningú té més preguntes o cap intervenció més. Estan molt contentes d'haver fet aquesta activitat cultural per apropar una mica les tradicions mallorquines a Europa, i he vist que no només a Europa, també arribam a Mèxic i més enllà, sí. I bé, hi ha hagut de ser virtual, però això ha tingut un avantatge, que molta gent s'ha pogut connectar des de casa i ha pogut seguir també tota la xerrada, tot el taller i petites coses positives que tenim en la pandèmia. No sé si vols afegir. Jo, no sé com els fa la mà amb això, perquè ja l'ordenador no m'ho duc gaire bé. Volíem dir-los que les gloses no només les fem per Sant Antoni. Sant Antoni és unes dates concretes en què és quan tenim més glosades realment i quan se'n fan més. Però les glosadors de Mallorca en fem durant tot l'any, quan hi ha normalitat.
És a dir, que si qualcun d'ells s'anima a venir un any a Mallorca a qualsevol moment i se vol informar de les glosades que tenim, en el Facebook de Glosadors de Mallorca i a l'Instagram les solen penjar totes. I si s'animen a venir i els fan venir una glosada, durant tot l'any sempre en solen fer i passaran gust. Exacte, perfecte. Sí, ara ja si venen a fer una estada a Mallorca no tenen excusa, han d'anar a Sant Antoni a la Pobla i anar a sentir glosar i aprendre a glosar i tots si s'animen. O sigui, ara ja... Molt bé, gràcies de nou a tots, als ponents, a l'Institut Ramon Llull pel suport, a tot el públic que ha estat aquí. Ha estat un goig i res, esperam poder trobar-nos en algun moment. Si pot ser presencialment, fantàstic, i si no, ens veiem aquí a la pantalla. Moltes gràcies a vosaltres per la iniciativa. Ha estat un plaer poder participar en aquest taller, la veritat, i apropar una mica de Mallorca a tot el món. Gràcies. Sí, gràcies a tots. Us enviem una abraçada forta. Adéu. Adéu a tothom. Adéu, moltes gràcies per venir. Gràcies. Adéu a tots. Adéu, gràcies per voler-nos. Sempre. Bueno, gràcies. Bé, molt bé, Veig no? que Miquel Àngel se n'ha anat també. Sí, jo volia quedar un moment. Gràcies a vosaltres. Maria Magdalena, en el final mos has fet una feinada. Jo li deia a Maria, fas la nostra feina. Ho has fet. No, però superbé. Superbé, moltes gràcies, perquè a més tu te n'entens més d'aquest tema i de controlar un poc el temps de les gloses i tot, així que moltes gràcies realment. Has fet un bon favor. Sí, Jaume, mos enviareu després, no sé si, o potser el puc veure, el PowerPoint ja complet, acabat. Crec que està en el link que te vaig enviar. Que me vares passar, d'acord. Perquè els ho passaré, perquè alguns vídeos sí que crec